Ara. Bé, benvinguts a una nova sessió dels migdies literaris, aquesta nova fórmula que, arrel de la virtualitat aquesta en la que estem vivint, volem fer que sigui una estona com de vermut, una estona per parlar de llibres, especialment dels llibres nostres que publiquem a Roda Sensat, i parlar també d'altres temes del món de l'educació que de ben segur són d'interès de tots aquells que esteu connectats, sigui ara en directe o sigui, si no, virtualment. Recordar que aquesta és la segona sessió dels migdies literaris, que ahir vam tenir una sessió amb la Cristina Correro i la Neus Real parlant d'un llibre seu que han editat en temes d'infància, que va justament de literatura infantil també i la seva promoció i la seva difusió. I que demà tenim una sessió amb el Pau Llong a l'entorn d'un llibre també molt interessant, que és El rap de l'escola, la introducció de la poesia rapejada a l'escola. Avui crec que tenim una de les, diguem, si poséssim en el pòdium de les figures principals de la literatura infantil al nostre país i als països catalans per extensió, crec que tenim tres dels pilars principals que tenim literatura, que esteu presentant oralitat, que estem parlant de literatura infantil i com aquesta es vincula al món de l'educació i de l'escola. Tenim per un cantó l'Elisabet Avellà. L'Elisabet doncs viu a Mallorca i, tot i que, Elisabet, vas néixer a Catalunya, no? I te'n vas emigrar, no sé si amb pateres, esperem que no, esperem que emigressis doncs amb vaixell i que... Sí. I sé que a Mallorca, Elisabet, ets tota una figura i que va ser molt ben acollida, el que és a Mallorca i totes les illes. Per altra banda, Jaume Centelles, persona de referència a partir de, ja recordem, un llibre que jo crec que és tot un referent, que és La biblioteca al cor de l'escola, però això ja us presentareu entre vosaltres després, que ja us deixaré. I finalment també l'ànima de Tantàgora, Roser Ros, en la qual a mi m'uneix des de fa ja molts anys també en el món de la literatura i de la contística. Us deixo només, ara us deixo la paraula, a vosaltres tres. Hem fet una mica de joc de presentacions a tres bandes, i que cadascú doncs també vagi parlant dels llibres, dels demés. I a partir d'aquí anem enfilant com les pedres de Toni Guida una mica per tal de tornar finalment, novament, a la nostra casa, que és aquest món virtual de Roda Sensat, després de recórrer aquest món literari de la Roser Ros, l'Elisabet i el Jaume, doncs, que ens presentaran també els seus coneixements a l'entorn de la literatura. Dono la paraula a Elisabet, tu mateixa, si vols començar a presentar algun dels altres ponents. Doncs... Bon dia. Bon dia a tothom. Jo presentaré en Jaume Centelles. Per part meva és un atreviment presentar en Jaume Centelles perquè allò que estigo presencialment només l'he vist una vegada, crec. Ens hem vist una vegada en presència. Però sí que jo segueixo molt el que ell fa i les seves repercussions, perquè en Jaume Centelles fa moltes de coses. I jo us he de confessar una cosa, que a mi em fa enveja, em fa molta enveja, perquè jo he fet de mestre i sabeu que a vegades estic pensant, ai, si no hagués fet aquest ofici, quin altre ofici hauria fet? Perquè això tot ho hem pensat alguna vegada. I jo sempre, el primer ofici que em ve al cap quan penso això, és bibliotecària. És un ofici que m'hauria agradat molt. Però no ho he fet, he fet de mestre. I resulta que en Jaume Centelles ha fet tots dos oficis, dos en un. Ha fet de mestre i de bibliotecari. I és clar, què més vols en aquest món, Jaume? Ell ha fet de mestre d'una escola de l'Hospitalet, que crec que és un d'aquests llocs on hi ha molt de carrers, moltes cases, molt de cotxos, i ha fet
bibliotecaris a l'escola. I és clar, això és la millor feina que pots tenir en aquest món. I més a més, ho ha explicat molt bé, ho ha explicat a tothom. Amb aquest llibre que ara deia en Joan, la biblioteca del cor de l'escola, i ho continua explicant en el seu blog o pàgina web, lloc web, que se diu La invitació a la lectura. I és que ens convida cada dia, perquè posa notícies, no sé si cada dia, però molt sovint, per convidar-nos a llegir. I tot el que ella té, sempre té aquesta intenció d'acompanyar els lectors, petits i grans, sobretot petits, perquè som mestres i tenim aquesta, els petits sempre el nostre pensament, però ell sempre vol convidar-nos a llegir, ajudar-nos a llegir, suggerir-nos mil idees per llegir, i en aquesta línia va també aquest llibre que vull presentar, que es diu 99 invitacions a la lectura. Em sembla que no veu gaire bé, perquè aquí tenen molta llum, no sé, en Joan es va ensenyar, allà es veu més bé. I aquest llibre, bé, suposo que ella ens ho explicarà més bé, que està fet en grup, o sigui, de fet, en Jaume ha estat coordinador d'un grup que es diu Passió per la lectura i té aquest llibre, una introducció molt bonica, preciosa, i després 99 invitacions per la lectura, que qui no troba la seva és perquè, en fi, aquesta 99 segur que en trobes una. I és molt útil per tots els mestres, bibliotecaris, que vulguin ampliar el seu repertori bibliogràfic i també per famílies, que vulguin trobar llibres adequats pels seus infants, per ser famílies. Bé, potser té dret a rèplica, Jaume, per al·lusions. Jaume, has afegit res. Ja, tenia el d'això s'ha apagat. Molt bé, ho has fet molt bé. Elisabet, que només diu m'ha vist una vegada, és que ara us mirava i dic, hòstia, és que clar, som tan joves tots que és normal. Som gent encara molt joves, estem començant. Per tant, normal que seguim. Però tinc, Elisabet, una sorpresa per tu. No posis aquesta cara. Ai, quina por. Al costat dels... Jo tinc els llibres ordenats, mira, alfabèticament. Què dius? Ah. I al costat del teu... T'està. Del costat del teu, quan he acabat de llegir, l'he posat, m'he trobat, agafa't a la cadira, tachan! Te'n recordes d'això? Sí, crec que sí. Molt estimat. Del paleozoico superior, nena. No, sí, som molt joves, no? Sí, me sembla que era de l'any 85. 80. 4 dies, fa 4 dies. Yeah. Increïble. I està escrit així, amb lletra... Saps? Sí, sí. Amb la meva lletra, exactament. La teva? Que grande. Sí, sí, feta mà. Molt bé. Feta mà per tu, Elisabet. Sí, sí, això... clar. Sí, sí, el va fer l'Elisabet l'any 85. Jo quan he guardat el, aquest altre de, en comptes remat, l'he posat a la seva lletra, a la A, a Bellà, pam. I això, m'he trobat això, dic, però bueno, esto es prehistórico. Això em recorda... Tan joves com som i fixa't. Quan anava a l'institut de joveneta fa 4 dies, havien de seure per ordre de llista. Saps? Primer, cadascú segons el seu número. I jo sempre tenia el primer. Saps? Sempre seia davant de tot, davant del profe. Sí, sí. Sí, sí. Ordre de llista. Vinga, qui li toca, Joan? El Jaume.
li has passat el testimoni. Sí, però és que el de la Roser, que és aquest altre mot per mot, el tinc també ordenat alfabèticament. Ara m'hauria de posar de genolls al costat d'en Rodari. Ros Rodari. Poca broma. Ahí, ahí, los popes, ahí, aquella prestatgeria té poder, té poder. Que gran, Roser. Estàs al costat del Jani Rodari. Què et sembla? Això mola, no? Gran, home. Gran com tu. Hòstia, i a la Roser, també fa poc, fa uns pocs anys, vam coincidir al carrer Còrsega, quan estaven abans les oficines de... Bueno, les oficines, l'Associació de Mestres Rosa Sensat. 4 dies, també. I hem anat coincidint alguna altra vegada més. Però la Roser, si entres a Google, dime algo de Roser Ros, et surten només 107.000 entrades, dic. Bueno, deixem-ho córrer. Deixem-ho córrer, cadascú que s'ho busqui, que hi ha molta tela, perquè ha fet moltes coses. En Joan crec que parlava de Tantàgora, crec que has comentat Tantàgora, que és un dels teus projectes. A mi m'agrada molt el projecte que feu, que suposo que us dona molta feina, el del Flic, que ho trobo una bestiesa, però una bestiesa monumental. La Roser és la persona que ens hauria de... o que ens connecta tots plegats, els que estem en aquest mundillo. Al final, si féssim com una xarxa, tots aniríem a pallar a parar on està la Roser. A mi m'agrada molt el primer de les literatures que vas fer amb la teva companya Durant, amb la Teresa, i aquest va ser un llibre també molt de referència, molt de referència. Em va agradar molt. Si haguéssim de definir la Roser amb 3 paraules, diríem, mencionant a Roberto Cotroneo, diu, refia't, deia, en un llibre que també és de mediació, la carta al seu fill, no me'n recordo com era allò. Si un matí d'hivern el meu fill, em sembla. Això, alguna cosa així. Li diu al seu fill, refia't d'aquells que porten sempre sota del braç un llibre. Aquesta és la Roser. Sempre, tu si ara li mires al bolso, allà sempre trobaràs, entre altres coses, pam, un llibre. I malfia't d'aquells que diuen que no tenen temps per llegir. Menteixen sabent que menteixen. Aquesta seria la primera, no? Sempre porta un llibre a sobre. És veritat, dona Roser? De poesies, de vegades. De vegades. Una altra cosa que la defineix, que aquesta fa una mica de ràbia. Mira, aquesta sí que fa una mica de ràbia. És que sempre riu. Tu, jo sempre que me la trobo, sempre està contenta. Diu, hòstia, aquesta dona no té mals de caps com els altres. No té hipoteques, no té mals de caps. Sempre està contenta, tu. No sé, Joan, tu que també la coneixes, és cert o no que sempre està contenta la Roser? Sempre riu, sempre està de cachondeo, venga, alegria. Sí, sí. Traient ferro a les situacions que estem vivint. Suposo que m'hagués agradat viure amb tu aquest confinament, perquè ja no puc més. Pantalles i agafaré d'aquí uns dies i ho tancaré tot a l'armari. I la tercera, ja ho he dit abans, la Roser és Jani Rodari. És Jani Rodari, però d'aquí, de Catalunya. M'encanta la feina que fa, totes les publicacions que ha escrit. Sobretot, em va agradar molt, que encara ho segueixes fent, ja m'he desmarcat una miqueta. Quan veu iniciar allà a Còrsega, la revista Infància, que d'això ja fa uns anys també, vas començar a fer una secció que l'has mantingut molts anys, de píndoles, sobretot adreçades al 03, que és una de les franges d'edat que tenim aquí mig abandonades, tots plegats, saps? I la Roser és de les persones que aposta, que hi creu, amb la 03. Gran, Roser. Ja no tiro més floretes perquè cal que busquin al Google, les teves classes. No hi caben. No hi cal. Ja aniran sortint. Exacte. Si cal, tornarà a sortir. Elisabet. El llibre que presentarem avui és aquest, Mot. Sí. Hòstia, això va al revés. Sí. Això. Doncs me'n vaig cap a Mallorca, Elisabet. Però abans d'anar a Mallorca, he de dir que jo t'he conegut a través de la teva germana Mercè. O sigui, la teva germana Mercè per mi va ser... De fet, jo crec que vaig aprendre de fer de mestra, si alguna vegada n'he fet prou bé. Les primeres passes les vaig fer a través de la Mercè. Això és impressionant. És a dir, quan reflexionava què podia dir de tu, dic, abans que l'Elisabet, hi ha una Mercè
impressionant, impressionant. Llavors, l'altra cosa que m'agrada molt, i sobretot llegint, repassant el teu llibre, aquest llibre, és que té una portada una mica brillant i és una mica empipador, però amb contes és remat, vaig pensar, ostres, l'Elisabet va marxar amb la paraula a la boca i se la van portar cap a Mallorca i va fer un viatge, no sabem si llarg, si curt, si molt, molt aventurat, si va ser... No ho sabem. Tampoc sabem, i tampoc t'ho preguntarem i no ho volem saber perquè ens agrada imaginar-ho, si va ser un viatge que vas fer només amb la vela, si hi havia vela i rems, si hi havia rems... Bueno, quan hi ha rems no necessiten motor, és igual. A mi la imaginació em vola i em diu l'Elisabet, per mi vas arribar a Mallorca amb vela. Vas arribar allà i t'has empeltat de mallorquina. És tremendo, això. O sigui, jo em sembla que ja no et vaig conèixer quan eres aquí, a Mallorca. Abans, la teva vida d'abans, que també que l'expliques molt bé en aquest llibre, me la puc imaginar, però no la conec. No la conec. I llavors jo vaig saber de tu que eres a Mallorca, que explicaves contes, sobretot per una altra dona. O sigui, jo començo a conèixer a través d'una dona que és la teva germana i continuo coneguent-te, com si diguéssim, et deixo en mans de una gran col·laboradora teva i intimíssima amiga meva, que és la Caterina del Riu, una narradora extraordinària mallorquina amb la qual has fet moltes coses. I perquè està bé fer moltes coses, però està millor si les fas ben fetes. I tu, Elisabet, ets una dona que fas les coses ben fetes. Tant és així, que quan jo vaig deixar d'escriure a cada número de la revista Infància el conte que els hi adreçàvem a les criatures, vaig dir... qui ha de seguir fent aquesta feina és l'Elisabet. L'Elisabet, que ha fet una recerca important, però no només és cerca, sinó que és explicada de contes. I en aquest llibre que haureu de tenir a les vostres mans i us l'haureu de llegir, perquè segurament us el llegireu tal com vas dir, tal com escrius tu, que t'ha sortit a raig. Doncs és així. Segurament us l'haureu de llegir a raig. Hi ha una cosa que m'agrada molt, molt d'aquest llibre, és que tu... La teva vida de mestre, tant aquí com allà, comença amb un pebre i acaba o segueix amb una figa de moro. I això ho he trobat tan mallorquí, tan moro, que dic, Elisabet, esclar que estàs empaltada de Mallorca. Què t'ha fet Mallorca? T'ha donat moltes coses i tu has donat moltes coses a Mallorca. Entre altres coses, la paraula. O sigui, t'imagino arribant a Mallorca amb la boca plena de paraules i amb les orelles ben disposades a recollir totes les paraules i vivències, per descomptat, aquí n'expliques algunes, vivències que t'ha ofert la teva vida com a mestra i com a persona, ben segur, a l'illa de Mallorca. Per tant, em trec el barret davant d'aquest llibre. Jo crec que no coneixia el llibre que ha presentat en Jaume, però em fa molta gràcia i em fa molta il·lusió perquè jo crec que tu i la Mercè deu ser unes persones que tenien una molt bona cal·ligrafia i hem pogut llegir i fer llegir els llibres que vosaltres heu manuscrit a bastantes criatures. Això és emocionant. Exacte, sí, teniu una molt bona cal·ligrafia i cal·ligrafieu bons textos. Això encara, jo dic que està molt bé fer moltes coses, però si a més poden ser ben fetes, encara millor. Visquen els pebres i visquen les figues de moro. Gràcies. Bé, aquestes presentacions és interessant, jo, diguem, em motiva. Jo com a editor ja me'ls he llegit, però espero que la gent que estigui ara escoltant-nos o que demà o quan sigui ens mirin, els hi motivi a fullejar i acabar enfonsant-se en cada un d'aquests llibres, que jo crec que tots tres es complementen i sí. En aquest moment la literatura infantil està visquent... Jo crec que una certa edat d'or, una certa edat d'or, la literatura infantil aquí al nostre país, una certa edat d'or, sobretot a nivell de publicacions i, en canvi, a nivell d'oralitat, potser estem perdent una mica perquè aquesta tradició d'oralitat que teníem després de tants segles de cantarelles, contalles, acudits, anècdotes, etc. Tot això, l'oralitat potser s'està perdent, però, en canvi, la literatura, i mostra d'això és que, per exemple, el teu llibre, Jaume, amb 99 propostes per acostar-se a la literatura, són 99 que de fet estan molt seleccionades i que són gairebé 99 obres capdals de la literatura. I
I llavors jo em plantejava, quan avui deia, pensava, com ho podem dinamitzar una mica això, és com el vostre llibre, és a dir, en aquest moment que l'oralitat i la literatura infantil creiem que són tan importants en el nostre país, com el vostre llibre pot aportar un gra de sorra més en aquesta gran muntanya que és la literatura. Llavors, us dono la paraula per si dieu, home, mira, el meu sobretot es centra en aquest tema o en aquest altre i va cap aquí, va cap allà, i com això permetrà que aquest gran trencaclosques que fa un temps era un mosaic de tessel·les totes perdudes i perquè érem cadascú de nosaltres era un satèl·lit en el món aquest i no hi havia connexió, a poc anem creant una figura, anem creant, es va definint i crec que els vostres llibres poden ajudar també a acabar definint aquest món de la literatura. Elisabet, et dono la paraula. Si vols. A ballar, sí? Has de començar tu. A ballar. Una cosa te'n dius. Mira, tocava... Per seguir la tradició, sisplau. Ho sento. Pam! Això és alfabètic. Ara pensava que, Elisabet, l'única manera de tenir algú davant és que algú que et digués Abacus. Que diria davant. Però... Bé. A dir, si tu vaig estar uns quants anys sent la primera, però llavors va venir una companya que de dignatge era Abarca. I no sé, la veritat és que li vaig agafar la mia, perquè em va prendre el meu lloc i pobreta, no em tenia cap culpa. Però bé, si mateix continuava estant a la primera fila. Bé, doncs, a veure, això que porta aquest llibre meu sobre la importància de l'oralitat. Bé, a veure, jo en aquest llibre que és de la col·lecció de testimonis, clar, he volgut fer un testimoni. Aquesta col·lecció és com, suposo que us la plantegeu com a dir, aquestes persones tan jovenetes que ja poden explicar una cosa en els següents, què ens han de dir, no? I jo, a part d'unes qüestions així de tipus personal, de com vaig arribar a fer mestre i explicar contes com a activitat que a mi m'ha motivat, el que he volgut en aquest llibre és posar molt èmfasi en la importància de narrar, d'explicar contes als infants i contes de viva veu. Jo, esclar, ara em sent molt estranya, perquè en tota aquesta època de les pantalles ja veus que no és el meu, no? Si la llum, que si no sé, no és el meu. Però a banda d'aquestes coses tècniques, jo trobo molt a faltar veure la gent de prop i respirar el mateix aire. Ja sé que ara això no es pot dir, que està molt prohibit i que no ho hem de fer, però per narrar necessito respirar el mateix aire i notar la respiració dels altres. I així puc adequar el que estic dient, tot aquest clima que crea la narració. Això és el que he volgut explicar en aquest llibre i no sé quan aquest clima torna a ser possible i si tornarà a ser possible, però almenys quedarà el testimoni que ha estat possible. Jo no sé, crec que els contes, la impressió que tinc fan els contes populars, és que són un tresor. Sabeu com quan trobes un cofre d'aquells dels pirates o el que amaga la bruixa, o un tresor. I en un tresor hi ha moltes coses que brillen, que ens criden atenció. Hi ha petites coses, com una bàbula d'una cadena, que des de mig d'una coseta, i llavors hi ha pedres precioses, superbrillants. Llavors aquest tresor no ens el podem quedar per nosaltres, o almenys jo estaria molt incòmode, supos que tot el que explicau comptes, el que volem és compartir-lo, compartir el tresor i que vagi passant de mà en mà o de generació en generació. I això és el que he intentat durant la meva vida per les escoles i és el que he volgut deixar testimoni en aquest llibre, que això és important.
de que aquests tresor que són els contes l'hem de transmetre. I per mi és un plaer, és com un deure. No? Aquest deure quan tens una cosa preciosa i l'has de compartir. Eh? I en aquest llibre jo s'entén una miqueta, ja estic contenta. Sí. Puc seguir jo? Puc seguir jo? Clar. Hi ha una cosa molt bonica que tu has escrit. Perdona, no, la idea aquesta de compartir, el problema és que quan tu tens un tresor, és una riquesa material, i en canvi aquest tresor de l'oralitat, Elisabet, és un compartir tan plaent, no? Només era un... Roser, perdona. Un apuntamento, que dirien, eh? Un apuntamento. Que dic que tu ho expliques molt bé en el llibre, com a testimoni, ho expliques molt bé ara, o sigui, t'estàs passejant pel que en diuen que ahir les noies que van fer el primer vermut literari ho explicaven molt bé també. És el territori de l'etnopoètica. És a dir, nosaltres hem heretat unes narracions, és un patrimoni immaterial de la humanitat, que cada comunitat se les ha fet seves, i les transmetem i tenim, per una banda és un plaer i per una altra banda és una obligació. És a dir, tenim una responsabilitat, si voleu, és una responsabilitat que tenim de passar a l'altra gent tot aquest heritatge que no té preu. No té preu, o sigui, té preu, però no es pot quantificar d'aquesta manera. I aleshores hi ha una cosa molt interessant, que és que quan el transmetem, segur que no el transmetem igual com l'hem rebut. I aquí en el teu llibre tu expliques molt bé quin és la mena de respecte que hem de tenir per totes aquestes coses que transmetem. No podem fer-ho de manera barroera, ni podem fer-ho de manera estereotipada, ni, o sigui, som nosaltres que ho estem passant. I des del moment en què nosaltres som la persona que està passant això, qui explica ho fa a la seva manera. Perquè jo sóc d'una manera... Jo, segurament, tots els que som aquí, si agaféssim un mateix conte, no l'explicaríem de la mateixa manera. Perquè tots quatre són diferents. I això és molt interessant, i això és molt bonic. I una altra cosa que m'agrada molt, que tu reivindiques, Elisabet, i que crec que hauríem de tornar, i sobretot en temps de pandèmia encara més, és estudiar el fenomen de dir l'etnopoètica és un procés comunicatiu i artístic que es dona de la millor manera possible quan és en petit grup. Comunicació artística en petit grup. I quan ets a l'escola... Estàs en un petit grup i és un petit grup amb el qual et coneixes, creixes, tens unes vivències, tens uns sentiments que pots comunicar i això de vegades es perd de vista. I quan som a l'escola estem en el territori de l'etnopoètica, és a dir, el més important que tenim aquí és que tenim un tresor immaterial que passem. Perquè tenim la responsabilitat de passar-hi, perquè és un plaer enorme, no ho passem igual que com ho hem rebut, perquè estem aquí i per això ho digerim, però ho passem amb una condició que és que ho fem d'una manera, comuniquem artísticament i en petit grup. Un grup amb el qual hem interactuat moltíssim i això trobo que és absolutament imprescindible, que no ho perdem de vista. No ho perdem de vista, sisplau, però hi comuniquem artísticament. Artísticament, què vol dir en el territori d'explicar contes? Vol dir trobar les millors paraules, buscar la manera més... Ara no em sortirà la paraula, però com pots entrar, com pots arribar a aquesta gent? Què els hi pots explicar? De quina manera ho has de fer? Això és art. I l'art és una cosa molt delicada i que te l'has de conrear. O sigui, l'art no te'l pots comprar enlloc, te l'has de conrear i el vas fabricant i potser amb el temps n'aprens una mica més. Abans el Jaume feia broma, tots som molt jovenets. Bé, amb aquesta joventut que tenim, potser el que hem adquirit és aquesta sensibilitat de dir no, és que no em puc quedar parat aquí. El conte no és una cosa que tenim en formol i la transmetem tal com l'hem rebuda. No, el conte precisament és una cosa que anem transformant i de la millor manera que ho podem fer és fer-ho a la nostra manera. Nosaltres som gent que estem vius, que convivim, que coneixem altres coses, que llegim, que aprenem, que no sé què, i les coses que hem rebut potser les volem transmetre d'una altra manera. Sí, sí. Jo amb això, amb això que diu la Roser, del grup petit i sentir-se grup, jo li dic moltes vegades com els contes són una de les coses que fan sentir-se grup. Quan els infants diuen el nostre conte, vol dir el conte que hem escoltat tots junts. Clar, és de comunitat.
en aquell racó i estàvem junts i vam sentir allò que ens va bufir d'una manera especial. Hi ha altres activitats que poden sentir grups, sobretot la música, però els contes són una d'aquestes activitats que haver-los viscut junts en el mateix moment i respirant el mateix aire fa que ens sentim lligats amb els altres. Sí, senyora. La necessitat aquesta de crear un marc comú, jo crec que, Jaume, vosaltres en el vostre llibre, en el 99 Invitacions a la Lectura, en part, suposo que és la voluntat del grup, no? La creació del grup el que el vau crear aquest llibre, anava cap aquí, la voluntat és aquesta també, no? És diferent, el nostre enfocament és diferent. Jo, deixa'm que precisi un parell de coses que ha dit la Roser, molt interessants. Ha parlat de plaer, d'estimació, aquest acte d'estimació envers els infants que tu els hi dones, aquest moment màgic d'obrir el cofre que deia l'Elisabet i, pum, descobrir. Però també hi ha un altre efecte que és la transmissió del coneixement. Per un costat hi ha el plaer, el gaudir, el passar-ho molt, molt bé, però a darrere el que subjau per sota de les històries que expliquem és un coneixement, diguem-li, històric, i, per tant, caldria, tot i que cadascú de nosaltres quatre expliquem la mateixa història, caldria respectar, si pot ser, o no, caldria respectar el fil argumental. Vull dir, pots explicar-ho de moltes maneres, però la història és com és. No me canvies el final. Xato. Saps què vull dir? Això és important perquè ho estem veient, i al final, sí, el llop i la caputxeta es fan amics i cada dissabte ja es troben per berenar amb la iaia. No. El llop és el llop, és el dolent i és el mal. I el nen ha de conèixer el mal. Ha de saber que hi ha el mal en el món. Últimament estem per aquí sentint veus que van en aquesta idea i canviem. És un altre tema. A mi, en el que tu deies, Joan, en el grup el que fem és treballem el conte però no l'oralitat. En el nostre 99 Invitacions a la Lectura, que és un treball que hem fet des dels 20 anys, que ja fa 20 anys que ens trobem, per això els mestres ens agrada treballar aquí. La número 100 li deixem per a l'Elisabet, que deia segur que hi ha algú que no troba la seva, que el faci la número 100 i a la segona reedició ja seran 100, que és més rodó. Però ens hem quedat en 99, no sé ben bé com ha anat això. El que sí que treballem és un altre aspecte de la narració, que és la imatge. Ja en el 99 Invitacions hi ha molts contes que tenen text i imatge, que és la nova... que tu parlaves de que hi ha molts llibres, molts llibres. Sí, molts àlbums il·lustrats. I busquem això, que hi hagi els elements que hem anat trobant en el conte tradicional. Per exemple, perquè ho entengueu, en el conte tradicional hi ha un element de repetició o d'encadenament. Doncs busquem llibres d'autor, diguem-ho així, d'autor, en què aquest element sigui present. Penseu de què fa gust la lluna, aquell animalet que va... O penseu a la gran talpeta, que ja fa 30 anys, per cert, la talpeta que volia saber que... Doncs aquest element és un interessant que el nen l'escolti, que vagi sumant, que vagi associant. Això és el que fem. I després el que ens diferencia és que en les propostes, els contes que expliquem, després fem una petita aplicació, no de deure, sinó de què podríem fer amb aquest conte, quina conversa, quina plàstica, quina activitat podríem fer. A mi m'interessa, sobretot m'ha interessat sempre, allò que li diem el ritual. És a dir, situem el conte en un moment de la setmana a la biblioteca, ho fèiem nosaltres a la biblioteca, i ho ritualitzem, que sigui un moment esperat. És a dir, avui toca conte, hòstia, estem neguitosos, ens traiem la bata, baixem a la biblioteca, seiem d'una manera determinada, el mestre explica amb el seu estil, perquè tu deies dels estils, a mi m'agrada, sempre m'agrada explicar a una manera que li diem la japonesa, que és de genolls, ben a prop dels nens, asseguts allà. O sigui, aquest ritual crec que és interessant. I sobretot, que ho apuntava la Roser, hòstia, prepara-te'ls bé els contes, que no... Este no. Te'l prepares, et fas la fitxeta, el resumet o el que sigui. Te l'entrenes a casa davant del mirall, una, dues, tantes vegades com calgui, perquè això és molt sèrio. Explicar un conte als nens no és la lliçó de les fases de la lluna ni els trencats. És una cosa super sèria. Així ho entenem. Sí. Bueno, ja anirem comentant coses. Digue, Roser. Puc dir que hi ha una cosa que crec que estaríem tots d'acord, però l'Elisabet i jo crec que l'hem practicada sovint, que és que
el conte explicat així de bla, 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 i que volem que aterri a les orelles perquè tenim ganes que algú ens escolti. Si ningú no ens escoltés, no explicaríem contes. Tenen la peculiaritat o la mala educació, com si diguéssim, de poder i voler aparèixer en qualsevol moment on no hi ha un ritual específic per la literatura. És aquell conte que els avis o els besavis eren capaços d'explicar en un moment determinat. Mira, ha sortit un no sé què, mira, doncs a aquest li va passar això perquè en aquell li va passar allò altre i li va passar allò altre. És a dir, l'oralitat té la sort de poder aparèixer en qualsevol moment. En qualsevol moment, i la gent, si tenim bones orelles, o sigui, si tenim bons escoltadors, que vol dir que ens els hem currat, i tenim un repertori allò ficat a dins del cap, hauríem de ser capaços, si ho tinguéssim, hauríem de ser capaços de poder treure la punta de qualsevol situació o d'algunes situacions a partir d'una història que segurament és molt més antiga que jo, que la meva mare, que la meva àvia i que la meva besàvia, però que té la capacitat de poder entrar en un moment determinat i de crear, insisteixo molt en això, aquest petit rodal de comunicació artística que es dona en un petit grup. Evidentment, una cosa improvisada d'aquesta manera no la pots fer en un teatre, possiblement. La gràcia que té l'etnopoeta és aquella persona, aquell pàjaro, aquella pàjara, que té l'habilitat de pescar la gent en el moment en què els trobes desprotegits de tot i dius clac, i els has fotut una història entre cap i coll. Això ho reivindico jo de l'oralitat. Perdonin, Perdonin. Però també entenc el que dius. Però també està bé que dintre de la teva programació escolar guardis un espai, perquè si no ja sabem què passa. Que sempre hi ha molta feina. I que no ho hem dit encara, perquè sembla que estigui aquí, parlem d'anys, i això hauria d'arribar a tota l'educació primària, ja no sé els instituts, però a tota la primària hauria de ser obligatori l'estona d'explicar-se aventis, pel·lícules que fèiem quan érem petits, que t'ajuntaves al carrer i t'explicaves aventures, no tenies altra cosa, doncs t'explicaves un aventi o te la inventaves o el que sigui. Crec que pels nens, a partir de quart, cinquè, que ja els abandonem i espavileu i feu vosaltres el que heu de fer, està molt bé també baixar-los a la biblioteca o a l'aula o en el moment que sigui i explicar-los, perquè també obren la boca, queden embadalits i també ho flipen bastant quan els expliques. Escolta, tu, vosaltres que expliqueu, no sempre esteu amb... Tot i que el llibre estigui adreçat a petits, Roser, tu has explicat a gent gran i d'institut. Diria que fins i tot d'institut. I quan comences, quan dius, vete aquí una vegada, es fa el silenci, les esquenes se separen de la cadira... No, això és magnífic, O sigui, comences i... Esquenes dretes, no sé què. Llavors, a poc a poc, vas veient que es van relaxant, les esquenes se repengen a la cadira, unes cadires incòmodíssimes, i van relliscant, I de cop i volta, aquells que els hi veies de la pitera cap amunt, de cop i volta només els hi veus bang, un caparret que segueix escoltant. I després alguns, ens ha passat alguna vegada, acabes la sessió de contes a l'institut i algú et diu, escolta, es pot viure d'això? Pues sí. Clar, i aquests acostumen a ser els mals lectors. Que sentim, es passaven a explicar bé, i que és molt divertit. D'anècdotes n'hi hauria moltíssimes. Però deixa'm que també... És molt bona. Deixa'm també que abundi en el tema aquest que dieu, els contes no es poden canviar de qualsevol manera. I tant que no es poden canviar. I el tema és que com que estem en un territori de comunicació artística en un petit grup, nosaltres expliquem la història, el conte d'alguna manera determinada, i en moments com que estàs en un petit grup, t'adones que hi ha alguna cosa que no ha anat fina, que no ho han rebut. Llavors això et fa repensar com potser hauries d'explicar el conte, no per donar-los peixet, sinó dir com hauries de fer perquè creï l'efecte aquest que tu voldries que creés, que és l'efecte que tu has llegit, que tu has sabut, que tu has estudiat, que tu has fins i tot provat en diferents grups. Per tant, sí que és canviar el conte, però no de qualsevol manera. I canviar el conte, o sigui, jo sempre m'he trobat dient, no, els contes es poden canviar no sé què. Dic, us ho heu cregut, oi? Doncs ara us toquen estudiar, mestres.
explicadors de contes. Ara us toquen estudiar i us toca saber com és la versió del segle XVII, com és la versió del segle XVIII, com és la versió del segle XIX i comenceu a fer compendis i comenceu a veure quin context envoltava aquesta història, com es va trobar, qui va fer què, etcètera, etcètera. Per tant, sota el dir, podeu explicar els contes com vulgueu. Us esteu agafant una feinada que no us l'acabareu, eh? Elisabet, Roser i Jaume, vosaltres que teniu experiència amb la, sigui amb suport llibre o no, es pot aprendre a explicar contes? S'aprèn? Hi ha un do natural? S'aprèn. Això s'aprèn. Pots tenir el do, però els que no el tenim, tu has de currar. I matxacar-te. De tota manera, a mi, per exemple, en el meu cas, em va passar una cosa curiosa, que jo anava, quan vaig arribar a infantil, d'això ja fa uns quants anys, ostres, ho vaig descobrir. Vaig pensar, què ha passat? Els explico un conte, què ha passat? I això te'n vas a casa i penses, què ha passat avui aquí de diferent de quan fem una altra activitat? Llavors això et fa molt pensar i dius, això és una eina molt poderosa, la narració de conte. Llavors, doncs, bueno, cursets, aprens, llegeixes i sí, el do natural potser hi ha qui el té, però si te'l curres, el pots tenir i tant que sí. Sí. Home, per mi hi ha algunes coses que ajuden a que puguis tenir aquestes ganes a que puguis complir amb una certa dignitat la responsabilitat social i cultural que tenim a l'hora de passar aquestes històries, anècdotes, llegendes, etc., que podem traspassar. Per una banda, hi ha el tema de l'accés a la lectura. O sigui, si podem tenir bones lectures des del principi, això ens dona un bany de bones construccions, no només de coneixement de paraules noves, sinó col·locar-les en el seu lloc adient, de passar-s'ho bé, de sentir plaer al voltant d'un llenguatge ben construït. Però, per altra banda, també hi ha la possibilitat, o la sort, de poder viure en contextos que parlen bé, on es parla bé. I parlar bé no vol dir parlar com els acadèmics o no sé què, sinó... No, I en aquests contextos el mestre hi té un paper... Fonamental. Compensatori d'entorns en què no som. Exacte, sisplau. O sigui, hem d'anar amb les orelles posades, és a dir, la gent que explica contes, ja parlo dels que estan ja més professionalitzats, per una banda jo crec que tenen l'obligació de llegir molt, perquè, de fet, explicaran un 10% del tot el que han llegit, perquè hi ha coses que no les podràs explicar, però probablement t'hauran alimentat. Però després és anar a la caça i captura del bon llenguatge. Del bon llenguatge vol dir fins i tot aquell llenguatge que podries trobar en un lloc que no hi pensaries, però dius, ostres, estan dient, o sigui, vés pel metro, a Palma no en teniu de metro, vés a l'autobús, vés al mercat, vés no sé què, i escolta. O sigui, hem de tenir unes orelles... Ah, n'hi ha un, perdó. Vés amb les orelles molt grosses i vés captant, i això jo crec que et dona... Perdó, no t'has de quedar amb tot el que has escoltat, però et dona com un filtre de dir... aquí hi ha alguna cosa que m'ha sonat bé, que m'agrada. I ja està, no? Jo crec que no hi ha més. I tenir, això sí, tenir algú que tingui ganes d'escoltar-te. Perquè si et saps molts contes, si has llegit molt, si has escoltat moltíssim però ningú t'escolta, és com si parlessis a la paret. Sí, però per altra banda, és veritat això. Hi ha reunions a vegades amb amics adults, treus un conte, I aquell que dius, aquest no m'escoltaran, etcètera, però si tu t'atreveixes i saps estructurar, utilitzar un llenguatge, els tempos, la veu, etcètera, tots aquests elements, jo no, però segur que vosaltres en teniu d'això una experiència extensa, estic segur que la gent para atenció probablement pot ficar una situació fins i tot tensa, molt més tranquil·la, etcètera. I els explicadors d'acudits. Els explicadors d'acudits són magnífics, i segurament saben plantar l'acudit en el moment precís, en el moment potser de més o tensió o més avorriment, com si diguéssim, i a més ho saben fer la falca que fa que aquell acudit que l'expliquen aquí no haurà començat de la mateixa manera que haurà començat en un altre context.
Perquè resulta que no, o sigui, que saben fer això. Llavors, per mi, un bon narrador també és aquest. És a dir, el Josep Maria Pujol, el gran introductor del terme etnopoètica i el concepte etnopoètica, ja ho va dir. O sigui, és tan bon narrador el que explica un conte com aquell que sap explicar un acudit en el moment adequat, amb les paraules precises i amb la falca que fa que entri just allà on havia d'entrar i com havia d'entrar. És així. Insisteixo en aquesta idea que, a més, amb la pandèmia ens va molt bé. És a dir, és comunicació artística en petit grup. S'han acabat, segurament, les grans concentracions, de moment. Gaudim d'aquesta possibilitat de dir les petites unitats de convivència que ara ens deixen. 10, 13, a vegades puja el número, a vegades baixa. És això, comunicació artística. I artística segurament vol dir saber aparèixer amb les paraules adequades. És el que deies, Joan. Tu estàs en una reunió d'amics que ningú semblaria que són proclius als contes i, clac, ho col·loques allà i t'escolten perquè has trobat el to, la paraula, has trobat, bueno, sí. perquè ho has experimentat, etc. Bé, encara que no ho sembli, ja han passat més de 3/4 d'hora. Uau! I xerrar. No, me'n dieu xerrar, que sí que em dieu xerrar, Elisabet, a Mallorca. Sí, xerrem. Doncs, sí. Hem parlat dels llibres. Agrair-vos l'atenció que ens heu, diguem, regalat amb les vostres explicacions. Els llibres que avui presentem, com recordeu, són 99 invitacions a la lectura en Jaume Centelles com a coordinador del grup de treball de Passió per la Lectura. En Contes és Ramat, que és una de la col·lecció Testimonis de l'Elisabet Avellà, que t'explica aquest procés també de la narració oral. I també el Mot per Mot, Literatures d'Infants, dels errors de la col·lecció de temes d'infància. Tots ells, per suposat, els trobarem a la web de Rosa Sensat. I jo crec que són tres maons més en aquesta necessitat de construir aquest pòsit necessari per transmetre i continuar pouant en el món de la literatura infantil i de l'oralitat, tant a nivell de literatura amb suport llibre com també a nivell de l'oralitat del conte. Per la meva part, agrair-vos novament la vostra presència i desitjar-vos un bon estiu. Ara esperem doncs, que acabar feliçment la sessió d'avui i qui estigui a l'escola d'estiu i ens hagi escoltat en directe, que tingui una bona entrada a les sessions de la tarda i els que ens escoltin en diferit, doncs esperem que hagin gaudit de la sessió. I gràcies per donar-nos peu a poder parlar, que és una cosa que ens agrada molt. Gràcies. Que vagi bé. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.